Comencem aquest taller de la trentena escola, de la trentena edició de l'Escola d'Estiu, un taller que es titula Incorporació de la perspectiva de gènere a l'esport i que es farà de la mà de l'Ajuntament de Granollers. Agrair abans que res també a l'Ajuntament de Granollers la seva predisposició i la seva presència en aquesta taula i també a totes les persones que ens voleu acompanyar. Sabem, per experiència i perquè ho treballem i ho veiem dia a dia, que per assolir la igualtat efectiva entre dones i homes s'ha de treballar des de tots els àmbits de la política, no sol des de les polítiques d'igualtat, no sol des de les polítiques socials, sinó des de tots els àmbits de la política. En aquest sentit, també sabem que la legislació és un mandat que ens posa, que la transversalitat de gènere s'ha d'aplicar a totes les polítiques. I per això ens agrada fixar-nos no sols en les polítiques que puguem impulsar des de la nostra àrea, des de la nostra gerència, sinó també altres experiències que pensem que contribueixen a assolir aquesta igualtat i a incorporar aquesta perspectiva i aquesta transversalitat de gènere. En aquest sentit, l'Ajuntament de Granollers ens presenta una experiència que aplica al món en relació al món de l'esport, i és que no se'ns escapa que el món de l'esport és un món on encara hi ha molt biaix de gènere, on no, homes i dones no, ni practiquen per igual ni estan considerats per igual, i no sol a l'esport d'elit, sinó també a l'esport de base. Sabem que és un món molt patriarcal i que totes les iniciatives per incorporar dones i nenes al món de l'esport i per fer-les que es produeixi aquesta igualtat són poques. En aquest sentit, insisteixo, s'han d'eliminar els estereotips de gènere, s'han d'eliminar les desigualtats de gènere a totes les polítiques i en el món de l'esport especialment, i és l'experiència que aquesta tarda us volíem presentar. En concret, l'Ajuntament de Granollers ha posat en marxa un programa que està encaminat a augmentar la participació de nenes, noies i dones a l'esport i a l'activitat física. I alhora, i amb aquesta intenció, avançar cap a unes relacions entre dones i homes més justes. Per assolir aquests objectius s'està treballant en incorporar la perspectiva de gènere a les polítiques locals de l'àmbit esportiu, tant a les iniciatives i programes que es fan des de l'Ajuntament, aquelles de titularitat municipal, com també a iniciatives promogudes des d'entitats i des d'empreses del sector del municipi de Granollers. Quan ens la van presentar, ja fa uns mesos, em sembla que, no sé si era abans o després de Nadal, però ja fa uns mesos que ens la van presentar, vam pensar que era una experiència molt interessant, que era una experiència transferible, que es podia, altres ajuntaments podien també incorporar-la i fer-la seva, i per això els vam demanar si ens podien fer aquesta presentació en el marc d'aquesta escola d'estiu. En aquest sentit, els volíem presentar a les membres de la taula que ens faran aquesta explicació. D'una banda tenim a la Maria del Mar Sánchez Martínez, que és regidora a l'Ajuntament de Granollers des de l'any 2003. Actualment és regidora de Salut Pública i Consum, Serveis Socials i Gent Gran, Igualtat de Gènere i LGTBI de la ciutat, i té una llarga trajectòria i experiència en polítiques de serveis a les persones i en polítiques d'igualtat. Bona tarda, Maria del Mar. També tenim a l'Anna Sellarés, que és tècnica d'igualtat de l'Ajuntament. Ella també treballa fa molts anys en l'àmbit de les polítiques socials i és llicenciada en Sociologia i postgrau en polítiques d'igualtat a la gestió pública. I, finalment, la Rosa Llorenç Vallverdú, que és tècnica de serveis d'esports, també de l'Ajuntament de Granollers, component del comitè executiu del Mundial d'Handbol Femení 2021 i també llicenciada en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport al Centre INEF de Lleida. Bona tarda a les tres. Ja sense més, passo la paraula a la Maria del Mar perquè ens pugui fer com el preàmbul d'aquest projecte que després ens aterraran l'Anna i la Rosa. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Abans de començar, voldria donar les gràcies a la Diputació de Barcelona per triar el nostre projecte per presentar-lo avui dins d'aquesta trentena edició de l'Escola d'Estiu. La presentació del projecte ens l'hem repartit entre l'Anna, la Rosa i jo, i us hem preparat un índex, si de cas l'anirem compartint, un índex perquè veieu com anirà la sessió. Jo em centraré, com ha dit l'Helena, més en el context i l'origen del projecte, i l'Anna i la Rosa us explicaran la metodologia del treball
l'eina d'autodiagnosi i els resultats. Després, com veieu, tindrem un temps per si voleu fer alguna pregunta o debatre el tema. Pels que no coneixeu la ciutat, Granollers és la capital del Vallès Oriental i compta actualment amb 62.000 i escaig habitants. En termes d'estructura i condicions de vida de la població, es tracta d'una ciutat molt similar a les ciutats mitjanes de l'àrea metropolitana de Barcelona. I pel que fa al terreny esportiu, Granollers compta amb 57 entitats i clubs esportius molt diversos, tant en termes de mida com de disciplina. Entre aquests, volíem destacar el club de handball de Granollers, perquè és l'únic club de handball europeu que té actualment tant el primer equip masculí com el femení a la màxima categoria. També Granollers té una llarga trajectòria en l'organització d'esdeveniments esportius i per això ho lligaven també amb el tema del handball i del club de handball de Granollers. Justament aquest desembre del 2021 Granollers serà la seu del Mundial de Handball Femení, que és el primer mundial que té lloc a l'estat espanyol i el quart esdeveniment vinculat a l'esport femení amb més repercussió mundial. El projecte que avui us venim a presentar neix del tercer pla d'igualtat de la ciutadania, que es va aprovar el 2018. En aquell pla ens vam proposar desenvolupar diverses accions amb el servei d'esports que anaven dues direccions: la promoció de l'esport femení i la coeducació, i l'educació per la igualtat. Finalment, aquestes accions del tercer pla d'igualtat s'han concretat en un projecte a mig i llarg termini, que per nosaltres és un projecte ambiciós i que té com a objectiu incorporar la perspectiva de gènere al conjunt de les polítiques locals vinculades a l'esport i a l'activitat física. També és un projecte que està estretament vinculat a la celebració del Mundial de Handball Femení d'aquest proper desembre. I ho entenem com un moment d'oportunitat per la promoció de l'esport femení a la nostra ciutat. El projecte Igualtat en l'Esport és un projecte dissenyat pels equips tècnics municipals dels serveis d'esport i igualtat de gènere amb la col·laboració de la Padrona Serra, que és experta en gènere i esport. El projecte es tracta d'un procés de treball que el que pretén era implicar els clubs i les entitats esportives de la ciutat per tal de que incorporin la perspectiva de gènere en la seva activitat quotidiana a través d'una eina d'autoavaluació. El projecte el vam començar al maig de l'any passat, tot just fa un any i escaig, i actualment ja s'ha fet el tancament de la primera fase amb les entitats. He de dir que les entitats han quedat bastant satisfetes. També ha estat en un context com el que sabeu, que és un context de crisi, en el que no tenim unes relacions presencials, sinó que tot s'ha tingut que fer, fins i tot el tancament que ens hagués agradat fer-lo presencialment, s'ha tingut que fer sempre a través de la xarxa que ens ocupa, no? del Zoom. I tot i així, doncs, ha funcionat bastant bé. Aquest projecte, quan es va plantejar, era un projecte que estava fet a mida per la nostra ciutat, no? I pensat per acollir la diversitat d'entitats esportives de la ciutat, que, com he dit abans, hi ha unes que són molt grans, altres que són molt petites, unes que anaven més avançades que altres, però nosaltres hem pensat que aquest projecte pot ser transferible a altres municipis, tant pel que fa a la proposta de treball com a l'eina que s'ha elaborat. També es tracta d'un projecte de fons, dissenyat en forma d'un procés, no?, continu, que el que pretén és modificar les maneres de fer. Les pràctiques de les entitats en clau de gènere. I ho fem, es fa amb un doble objectiu que és molt, molt clar, no?, i com abans també han comentat, no?, que és augmentar la participació de nenes, noies i dones de la ciutat a l'àmbit esportiu i de l'activitat, en l'àmbit esportiu i l'activitat física.
i avançar cap a unes relacions més justes entre homes i dones. Està clar que eren els nostres objectius des de l'inici del projecte com des de l'inici quan vam fer el pla el tercer pla d'igualtat. En termes metodològics, també entenem que és un projecte interessant, ja que a l'hora que dona eines a les entitats per millorar en clau de gènere, també pretén incorporar la perspectiva de gènere a les polítiques municipals de l'àmbit esportiu. En el marc del projecte, també s'ha previst la formació dels equips tècnics, que això ja us ho aniran explicant, perquè ara tota la metodologia ja us l'explicaran la Rosa i l'Anna. I el que també estava era un treball molt intens i conjunt que permetre incorporar la perspectiva de gènere al conjunt del projecte i altres activitats municipals vinculades a l'activitat física i l'esport. Jo crec que aquesta part també l'hem aconseguit. Com he dit abans, és un projecte a mig i llarg termini, pensant com un procés de treball i que hem d'anar fins a altres fases i altres treballs que estem acabant de dissenyar entre nosaltres per després oferir-ho també a les entitats. Jo, si de cas jo ho deixaria aquí, li passaria la paraula a l'Anna i després elles ens explicaran com s'ha dissenyat el projecte i com s'ha treballat amb les entitats per elaborar aquesta eina. Moltes gràcies i espero que sigui del vostre interès. Anna, si vols. Hola, bona tarda. Jo el que faré és explicar-vos l'inici de la part metodològica. Llavors, abans d'explicar-vos ben bé què hem fet i com ho hem fet, us volíem compartir algunes de les dades més rellevants de l'Observatori de l'Esport, que és l'anàlisi que fan anualment des del Servei d'Esports de l'Ajuntament, a partir de les dades que ens aporten els clubs i les entitats esportives, i que és una anàlisi que, bé, ja veureu que constata quina és la necessitat a partir de la qual decidim engegar el projecte i són les dades a les que haurem de tornar en algun moment per veure si realment ens n'hem sortit o no. Llavors, si us fixeu sobretot en els gràfics circulars, que són els que ens expliquen més quins són els volums, veureu que quina és la situació de la ciutat de Granollers en clau de gènere de l'àmbit esportiu. És una situació que no és gens diferent de la de Catalunya, fins i tot diria que estem una mica millor, i en tot cas segurament no és gens diferent de moltes altres ciutats mitjanes de l'arc metropolità. En tot cas, pel que fa a les persones que formen part d'entitats esportives, aquesta última temporada tenim que el 30% són dones, nenes o noies, i pràcticament el 70% són esportistes masculins i, per tant, doncs això, estem en una situació bastant lluny de la paritat. Si ens fixem en els equips tècnics, això encara s'accentua una mica més. I en el cas dels equips tècnics, d'aquelles persones que en formen part, només un 22% pràcticament són dones o noies i pràcticament el 80% són homes o nois. Si ens n'anem al que són les juntes directives de les entitats, veiem que, malgrat tenim una tendència a la millora i es van incorporant dones a les juntes directives, igualment estem molt lluny d'estar en una situació de paritat. I, per tant, veiem que no, un 27% de les dones, de les persones que formen part de juntes directives d'entitats esportives són dones i, en canvi, un 73% són homes. Si a més ens poséssim a veure quins càrrecs ocupen aquestes persones, veuríem que aquesta desigualtat encara és més accentuada, perquè està clar que el poder no està distribuït de forma igual. No? Llavors, davant d'aquest panorama que tenim a la ciutat, també veiem la importància que tenen les entitats esportives en la definició de tot allò que passa en el terreny esportiu, el que ens plantegem, no, és
fer tot un procés de treball amb les entitats esportives a partir d'una bona excusa, que és crear una eina de treball. Llavors, com explicava la Maria del Mar, el primer que vam fer va ser, vam començar el projecte fent una formació entre l'equip tècnic d'esports i d'igualtat, simplement amb els objectius del projecte. Vam fer aquesta formació amb la Padrona Serra. A partir d'aquí vam definir quins eren els àmbits clau de treball per modificar aquesta situació que teníem i vam definir una estratègia de treball. Llavors, aquesta estratègia de treball va consistir en crear una eina d'autodiagnòstic que, de fet, aquesta estratègia de treball, sobretot el que volíem també, com ha comentat la Maria del Mar, era que fos una estratègia que fos vàlida per a unes entitats molt diverses, de disciplines, de dinàmiques i de tot. Llavors, que malgrat aquesta diversitat poguéssim treballar conjuntament i alhora que les entitats tampoc se sentissin més coaccionades del compte i, per tant, que fos més una invitació que una coerció. En aquest sentit, el que vam fer va ser pensar que hi hagués un espai de treball conjunt en què compartir experiències i el desenvolupament del procés, però que tot el que els proposàvem fos per fer-ho cadascú dins la seva entitat. I, per tant, el que vam fer va ser crear aquesta eina de treball, que és una eina això d'autodiagnòstic, que després us ho explicarem en detall. Aquesta eina de treball la vam posar a discussió amb les entitats. Aquest procés de discussió va ser alhora un procés de formació amb aquestes entitats esportives. Un cop vam tenir l'eina validada amb les entitats, el que vam fer va ser fer l'autodiagnòstic, cada entitat va fer la seva, i a partir d'aquí definir aquells elements clau, cada entitat va definir els seus, que entenia que eren els elements que permetrien modificar aquesta situació, no només en termes de quins són els dèficits de l'entitat, és a dir, quines són les necessitats, sinó també en termes de quines oportunitats té cada una de les entitats. És a dir, això és un primer exercici al que hem convidat les entitats i, per tant, també els hem estat dient molt que estaria bé que fos un exercici d'èxit, no? I, per tant, que veiessin cadascuna de les entitats què és allò que més necessita i quins són aquells àmbits en els que té més oportunitat d'actuar i de modificar les dinàmiques internes. Molt bé. Llavors, això ho vam concretar en un pla de treball. Com us comentava la Maria del Mar, va haver de ser tot... O sigui, de moment, tot el que hem fet ha estat en virtual perquè per la situació de la pandèmia. Llavors, el que vam fer va ser fer 7 sessions de treball. Una primera, totes molt curtes, d'una hora, en virtual. La primera va ser la presentació a les juntes directives de les entitats, que en aquesta presentació, bàsicament, era una presentació demanant l'adhesió al projecte. Llavors, a partir d'aquí, les entitats van designar persones referents. Llavors, vam crear un grup de treball amb aquestes persones referents. Vam fer la presentació de l'eina en aquesta segona sessió. Després vam dedicar 2 sessions, la tercera i la quarta, a validar aquesta eina, a discutir i a treballar amb el conjunt de les entitats què calia modificar, què calia incloure, perquè aquesta eina estigués més adaptada a la seva realitat. Després vam compartir pròpiament els resultats de l'autodiagnosi. Després vam compartir aquests miniplans d'actuació que han dissenyat les entitats i, finalment, doncs, vam fer el tancament, vam fer l'avaluació i tot el resultat de tot això després us ho explicarà la Rosa. Llavors, això, tot plegat han estat reunions de treball que s'han fet quinzenalment d'una hora en format virtual. Llavors, per introduir el que és l'eina de treball, que ara això, la Rosa us ho explicarà i us l'ensenyarà ben bé com funciona, nosaltres vam fer el que us deia, aquest exercici, aquesta formació dels equips tècnics, tant d'esports com d'igualtat, i vam definir els 8 àmbits en els que ens semblava clau treballar, que no és que ens ho inventéssim, sinó que al final el que vam fer va ser recollir el coneixement que s'ha generat des de múltiples entitats i institucions que fa molt de temps que treballen en temes d'esports i gènere.
Llavors, vam definir 8 àmbits. Fem, si voleu, fem una repassada ràpida, perquè així després serà més fàcil entrar en l'eina. El primer àmbit és el tema de l'equitat de la distribució de recursos. L'esport, com qualsevol altre àmbit, no? Les trajectòries en l'esport depenen prou dels recursos disponibles i, per tant, aquí bàsicament es tractava de veure que els equips masculins i femenins tinguessin un accés igual a vestuaris, a horaris, a hores de fisioterapeuta, a remuneració si s'escau. El tema de la comunicació no sexista, també com en tants altres àmbits, cal que les nenes i les noies se sentin interpel·lades per les entitats. Per tant, cal que la comunicació les inclogui, les interpel·li i dibuixi un espai de l'esport en el que les dones hi siguem. No? Després, pel que fa a la promoció de la participació, com veiem les xifres, no? Veiem les xifres que hem vist, cal realment intenció. O sigui, cal que dissenyem accions que siguin accions de promoció i que tinguin la intenció d'incorporar aquestes noies i, per tant, treballar la participació en termes de quantitat i de qualitat, no? De les nenes, noies i dones. Pel que fa a la paritat, hi ha el tema de la paritat en els equips tècnics, que sobretot cal treballar-la, per exemple, a nivell de formació, però també a nivell de tenir més equips de base que permetin, no? Que després aquestes nenes sobretot no abandonin el moment de l'adolescència i que puguin acabar-se integrant en aquests equips tècnics. Les juntes directives de les entitats esportives, com la major part d'entitats, estan molt marcades per les pròpies dinàmiques internes. No? Per tant, aquí el que dèiem és que calia revisar aquestes dinàmiques, fer-les compatibles amb la cura i veure com, no? Visibilitzar les dones que en formen part i anar sumant més dones en aquests espais de decisió. Pel que fa a la discriminació i l'assetjament, aquí clarament, no? Veiem que les entitats el que han de fer és tenir una posició molt clara de rebuig, no? i generar mecanismes concrets que permetin sobretot prevenir i, si cal, abordar les situacions que es puguin presentar en aquest sentit i tenir clar que, no? que els espais han de ser espais segurs. Després, el tema del reconeixement de referents femenins, no? com això, com en tants altres àmbits. En l'àmbit esportiu ens calen referents per poder-ho, no? perquè les nenes es puguin emmirallar, perquè puguin entendre que l'esport és també el seu espai. No? Finalment, vam fer un calaix així una mica gran, que es diu el treball sobre, que li vam posar el treball sobre rols i estereotips, i que una mica volia recollir aquella part d'actuacions que tenen a veure amb subvertir o bé reforçar tot el que té a veure amb els rols estereotips de gènere. No? I, per tant, revisar una mica si les equipacions esportives que dissenyem pels jugadors i jugadores són equipacions esportives que responen a les necessitats de l'activitat física o bé sexualitzen el cos de les nenes o bé, no? què passa en el moment en què plantegem un esdeveniment esportiu, quin paper estem donant als homes, quin paper estem donant a les dones i, per tant, quin és aquest imaginari que construïm. No? Llavors, això. A partir d'aquest marc d'actuació, el que vam fer va ser construir pròpiament l'eina de treball. Que ara teniu aquí, ja us l'explicarà la Rosa. Rosa, deixo de compartir. Perfecte. Vale. Doncs ara jo el que us explicaré és això, és pròpiament l'eina, és aquesta part més pràctica, és la part que hem treballat conjuntament amb les entitats i com us ha explicat l'Anna, nosaltres a través, després d'aquesta formació i després de treballar de quina manera creiem que s'havia d'incorporar aquesta perspectiva de gènere amb les entitats esportives i tinguent una mica en compte el perfil de les entitats. No sé si potser aquí no hi ha gaire gent d'esports, però la realitat que tenim almenys a Granollers, i penso que la majoria de poblacions, doncs és, bueno, doncs que són entitats que no són les juntes directives, no són massa professionalitzades, aleshores és, bueno, és qüestió d'anar-hi posant, mica en mica anar-hi posant. Doncs ara us explico, aviam si em surt bé això de compartir pantalla, us ensenyo, vale, us ensenyo aquesta eina d'autodiagnosi, que aquesta diríem que és el resultat, esteu veient?
Vale. Doncs diríem que és el resultat final. Aviam si me'n perdo això. Perfecte. El resultat final d'aquest treball conjunt amb les entitats, que al final és bueno, el valor el té l'eina, està clar, però nosaltres volem posar un èmfasi en totes aquestes sessions d'espai compartit amb les entitats, perquè veritablement hem arribat, gràcies a aquest projecte, s'ha arribat a fer una cosa que a Granollers, almenys en els últims anys, no havia passat mai, que és trobar aquest espai de conjunt entre les entitats esportives i poder compartir problemàtiques, poder compartir aquestes experiències, poder compartir la manera de resoldre'ls, i la veritat que ha sigut fantàstic. Aleshores, amb aquests àmbits que ens parlava l'Anna, el primer, que és aquesta equitat en la distribució dels recursos de l'entitat, vam intentar baixar el detall al màxim per facilitar precisament aquesta tasca de les entitats esportives, que moltes vegades no, mirem documents o mirem projectes que tots són com, bueno, que estan molt bé, però a l'hora d'aterrar-los, doncs no és tan fàcil per les entitats. Aleshores, bueno, aquí vam, el que us parlava una miqueta l'Anna, es va dir per l'equitat entre els equips. Aquesta eina, perquè l'entengueu, és tots aquells punts que aleshores les entitats han de mirar a casa seva. De quina manera? Clar, ens va costar molt. Primer parlàvem de fer un baròmetre, primer parlàvem de fer un decàleg. Al final vam decidir que aquest seria un bon model per fer aquesta autoavaluació. És a dir, quina eina podem fer servir perquè després cada entitat a porta tancada a casa seva es pugui avaluar. Què és el que tenim bé, què és el que fem malament, què és amb el que podríem millorar, què és amb el que estem fatal. Doncs una miqueta era baixar el detall al màxim aquestes accions, aquests punts, perquè veritablement fos fàcil per l'entitat poder-se avaluar. Aleshores, quan parlem d'aquesta equitat de recursos, doncs parlem això, de l'equitat entre els equips femenins i masculins, de categories equivalents, l'ús d'espais i l'ús de vestidors. Ostres, perquè és possible que els equips masculins sempre tinguin les pistes més privilegiades, aquests espais més privilegiats o aquests horaris més privilegiats, o no és el cas, o hi ha una bona equitat d'aquests recursos. Es veia perquè els equips masculins i femenins, sempre parlem amb aquesta equivalència de categories, tinguin aquesta distribució d'horaris, tant en els entrenaments com a les competicions. Els primers equips masculins entrenen a les 5 de la tarda i els primers equips femenins entrenen a les 7 o a les 8 de la nit. La base, tant nens i nenes, entrenen a la mateixa hora, tenen la mateixa distribució d'aquestes instal·lacions. Ens assegurem d'aquesta distribució justa de materials entre equips masculins i femenins. La distribució justa de serveis. Tenen els mateixos serveis els equips masculins i femenins a nivell de serveis mèdics, fisioteràpia. Es vetlla per l'equitat entre homes i dones en la remuneració dels equips tècnics en funció de la seva titulació. És a dir, un entrenador amb la mateixa titulació que una entrenadora i entrenant a mateixes categories d'equips tenen la mateixa remuneració? Aquesta és fàcil resposta, Es vetlla per l'equitat equilibrada entre el pressupost. Nosaltres aquest any, arrel de treballar amb aquest projecte, és la primera vegada que en les subvencions hem demanat, quan demanem aquests pressupostos a les entitats, que demanem el pressupost separat de quin tant per cent de diners es destinen als equips masculins i quin tant de despeses es destinen als equips femenins. Sí que és veritat que hi ha parts, no?, on no es pot separar, doncs perquè seran coses més administratives o tal, però, per exemple, els viatges. Es destinen els mateixos diners en els viatges, no?, o els nois resulta que sempre volen, van amb avió i les noies fan 8 i 10 hores amb autocar, o les noies, quan acaben el partit, tornen cap a casa i els nois fan nit en un hotel. O, això estic parlant de primers equips, però també podríem parlar amb equips de base. Vale, llavors passaríem a aquest segon àmbit, a la comunicació no sexista a l'entitat. Clar, tu els hi dius això a l'entitat, a les entitats, i et diuen, aviam, de què ens esteu parlant? Doncs anem-ho a baixar al màxim. De què parlem quan parlem de comunicació? Comunicació en general. Comunicació, estem parlant de la comunicació que es posa a les instal·lacions esportives, que moltes vegades aquestes instal·lacions les gestiona l'Ajuntament, però tot i així, moltes de les entitats fan la seva cartelleria, anuncien la propera temporada, anuncien els casals d'estiu, anuncien els campus de tecnificació, en els fulls que tenen d'inscripció, quan jo vaig inscriure el meu fill o la meva filla,
què és el que em trobo en el full d'inscripció? Hi ha incorporada aquest llenguatge no sexista? O a totes aquelles comunicacions que fem amb els grups de WhatsApp, comunicacions del club cap a les famílies, la mateixa comunicació dels tècnics i del personal tècnic en els nanos. A tot arreu podem incorporar aquesta perspectiva i això és el que hem estat treballant amb les entitats i hem intentat fer entendre i resoldre dubtes i de quina manera podem treballar-hi entre totes. Vale? Llavors parlàvem de s'incorporar aquesta perspectiva de gènere en la comunicació cap a les famílies, aquest llenguatge inclusiu en la comunicació i imatges i altres eines de suport audiovisual i amb els fulls d'inscripció, pàgines web, xarxes socials, també fer aquesta revisió de cartelleria i senyalització de la pròpia instal·lació, que aquí també moltes vegades passa per feina d'aquesta gestió, de qui gestiona aquests equipaments esportius, en aquest cas la gestió de les instal·lacions esportives a Granollers des de l'Ajuntament, doncs també passa perquè ens fem aquesta autoavaluació nosaltres mateixes. Vale, què més? El tercer àmbit, parlàvem d'aquesta participació de nenes, de noies i dones dins de les entitats esportives. Es promou activament aquesta incorporació de nenes dins de l'entitat. Així, en cas d'esports feminitzats, també es promou la participació i es facilita la incorporació de nens i noies a l'esport. Vam tenir alguna entitat que l'esport, per dir alguna cosa, patinatge, 100% de participació femenina. Algun nen hi havia, doncs treballem-ho al revés, perquè és veritat, per què no? Per què s'ha de feminitzar un esport o s'ha de masculinitzar un altre? Aleshores, el més important, que no hi hagin aquestes barreres, que tots els nens i les nenes puguin practicar aquella pràctica esportiva que de veritat els hi agrada, doncs sense sentir-se diferents. Es dona suport a les nenes i noies per tal que continuïn formant part de l'entitat durant l'adolescència i la joventut. Ara sabem que des de la Diputació de Barcelona ha començat amb un projecte nou, aquest d'adolescència, no? Ara no em sé, el nom és així com... Però està molt bé, segur que ens hi sumem. I per què? Perquè passa això, que moltes de les entitats, moltes de les pràctiques esportives, de les disciplines esportives, doncs hi ha aquestes edats de nenes adolescents, sobretot, doncs, que deixen aquesta activitat esportiva. Bueno, complicat, però hi hem de treballar-hi. En el quart àmbit ens trobaríem amb... Hola. Paritat en els equips tècnics a l'entitat. Doncs, bueno, sobretot això, la representació equilibrada d'homes i dones. Hi ha el mateix nombre de tècnics masculins que femenins? Fàcil resposta. Amb la formació d'aquestes esportistes com a entrenadores i col·lectiu arbitral. El que dèiem, oferir aquesta mateixa formació tant als entrenadors i entrenadores que tenim a les entitats, visibilitzar la tasca de les dones, formen part de l'equip tècnic per tal de generar referents. Ho fem, no ho fem, ho fem a vegades, ho podríem fer millor. Es fomenta que als equips masculins hi hagi representació femenina en funcions de primera entrenadora i en el cas d'esports molt feminitzats que hi hagi homes en funcions de primers entrenadors. Sí que és veritat que la majoria d'entitats esportives cada vegada hi ha més equips tècnics femenins, però normalment els equips tècnics femenins veiem que entrenen equips de noies. Per què no les noies podem entrenar els equips masculins? O per què les noies sempre és la segona entrenadora i mai un primer entrenador? Ostres, veritablement hi ha feina que hi ha a fer. I aquesta eina, al final, el que dèiem és que hem baixat tant al detall que ha estat la manera de que les pròpies entitats hagin dit ostres, allò que ens pensàvem, que ho estàvem fent superbé, doncs resulta que no, que moltes vegades doncs em trobo amb un quasi mai o amb un mai o que no sé què respondre. Aleshores, jo penso que també la clau de fer de que ha funcionat aquesta eina, a part de que l'hem treballat conjuntament amb les entitats i tothom ha pogut dir la seva, és el fet de que l'eina d'autodiagnosi, aquests resultats, sempre han sigut uns resultats que mai els hem demanat, mai els hem... les entitats que els han volgut compartir, ho hem compartit i ho hem parlat i ho hem explicat i de quina manera ho podem solucionar o no, o si entre tots i totes vèiem una possible manera de fer-ho millor, però no ha sigut uns deures que els hi hem demanat. Que ens facin aquest retorn, ha sigut anem a treballar-ho de manera conjunta i aviam què va sortint i què va passant. Sí que és veritat que a mesura que anaven passant les sessions, més entitats s'anaven obrint, es anava creant aquest caliu entre les trobades i bueno, ha estat molt xulo. Vale, el punt cinquè, l'àmbit de les juntes directives a l'entitat.
Es procura perquè aquest nombre d'homes i dones formin part de la Junta sigui el més equitatiu possible. Ja no parlem d'aquesta paritat del 50%, parlem de que, per favor, volem més dones a les juntes. Com ho fem? Es vetlla perquè les reunions i les dinàmiques de treball d'aquesta junta directiva es facin en horaris compatibles per a tots i totes? Es té cura de visibilitzar la presència de les dones a les juntes? O posem dones a les juntes perquè pertoca, però després les tasques que fan aquestes dones tampoc no la visibilitzem? Es procura estimular aquesta participació de les dones en jornades de captació per tal de donar a conèixer com podem donar suport a l'entitat? En l'àmbit 6, amb el tema de la discriminació de gènere i l'assetjament sexual, aquí era un dels punts que veritablement a nivell de totes les entitats era el més punt més fluixet i que, tot, bueno, que tothom posava en comú, doncs, la seva, no? Li donava la seva importància i que és amb una de les coses... Bueno, no m'avanço els resultats. Aleshores, s'ha creat aquest protocol de prevenció i abordatge de l'assetjament sexual. S'estableixen aquestes mesures de prevenció i actuació davant situacions que puguin haver-hi dintre l'entitat de discriminació de gènere. Els nens i les nenes davant d'una situació de discriminació tenen algú a qui dirigir-se? Tenen algú de confiança que puguin parlar, que els hi puguin explicar què els hi ha passat? S'ha fet una formació específica sobre assetjament i s'ha difós aquest protocol d'actuació, ja no només als propis esportistes, sinó també a l'equip tècnic, a les famílies. S'ha creat un equip de persones referents de gènere per acollir aquestes, no, aquestes situacions que ens hi podem trobar i fer un seguiment d'aquestes mesures que s'acordin. Hi ha una comissió d'igualtat dins del club per vetllar per aquesta equitat en tots els àmbits de l'entitat. Això és el que demanàvem, que és una miqueta el que s'intentarà aconseguir, doncs, crear aquesta comissió d'igualtat dins de totes les entitats esportives per anar fent aquest seguiment, no només per fer un protocol, no només per actuació davant d'una urgència o d'una emergència, com li vulguem dir, sinó de vetllar, d'estar ja sempre procurant per fer, per... Bueno, què més? Ens aniríem al setè àmbit, el reconeixement i referents femenins a l'entitat. L'Anna l'ha explicat molt bé. Es vetlla per organitzar aquests esdeveniments on es visibilitzi l'esport femení, procurar promocionar la participació d'aquestes nenes i noies en l'esport a través dels esdeveniments esportius. Vetllem perquè hi hagi públic en les competicions femenines i masculines per igual, que parlàvem també amb el tema dels horaris d'aquestes competicions. Fer visible la presència femenina i masculina en les diferents àrees i estaments de l'entitat. Que no totes aquestes dones que estem en juntes directives siguem només vocals o portem l'administració o sigui la persona, no, el personal administratiu, sinó que tinguin més vot i més veu. Es té cura per donar visibilitat a les aportacions fetes per a les dones a l'entitat? Ostres! No? Quantes vegades totes aquelles fotos amb el president, quan anem amb una rebuda a l'Ajuntament perquè hem tingut, no, uns èxits esportius, donem visibilitat a aquestes dones? I estem en consideració la creació d'aquests referents femenins per als equips de base. Això és una cosa que, bueno, que es pot treballar de moltes maneres. Hi ha clubs de la ciutat que han començat a treballar aquesta manera de posar en alça aquests referents femenins. I d'aquí s'han tret coses xules, idees per totes les entitats que ha estat molt bé. I llavors, treball d'aquests rols i estereotips de gènere dins de l'entitat, una miqueta relacionat amb el que parlàvem ara. Bueno, aquí es va plantejar el tema de les equipacions, si responien a aquestes necessitats de l'activitat. Es vetlla perquè els rols dels homes i les dones en aquests esdeveniments esportius contribueixin a avançar cap a la igualtat de gènere per revertir aquests rols i aquests estereotips. Donem un suport especial a les nenes que participen en esports masculinitzats, igual que els nens que participen en esports més feminitzats. Es promou la participació de nenes en esports més masculins i de nens en aquests esports a través de xarxes socials, ho fem visible a través dels mitjans de comunicació. I si es vetlla per explicar els beneficis de l'entrenament de força, tant als uns equips com als altres, pel dret de trencar aquests estereotips de gènere. Bueno, doncs aquesta eina tan xula, és el que pensem que és fàcil de transferir a altres entitats. Com hem anat fent alguna publicació, hem anat tingut algun input d'algun ajuntament dels voltants, ostres, com ha estat això, com ho heu aplicat, com... Bueno, per això, no? Hem cregut oportú, doncs,
poder-ho compartir i explicar una miqueta aquest treball que s'ha fet de manera conjunta. Ara deixo de compartir. Vale. Aleshores, no sé si potser segueixo avançant la presentació abans de, sí, de resoldre dubtes. Segueixo una miqueta amb el bombardet, és que em sap greu, eh? Aquí. Doncs ara, si no us fa res, us comparteixo una altra presentació, que així ja acabem el fil. Sí, perquè així veurem tot i potser hi hauran dubtes que ja quedaran resolts i si no ja es plantegen, si et sembla. Vale, Helena, perfecte, merci. Vale. Veieu bé aquesta altra presentació? Vinga. Doncs en quant als resultats, perdoneu, parlàvem d'això, d'aquestes 50 i pico entitats que tenim actives a la ciutat, de fet en el registre d'entitats en tenim més de 70, però que siguin actives i tinguem més relació amb l'administració, són aquestes 50 i pico, i d'aquestes n'han participat un total de 21 entitats en aquest projecte. Val? Posar sobre la taula, per el vostre coneixement, que la majoria, aquest 47 vers el 52, han estat tant d'esports col·lectius com d'esports individuals. Només una de les entitats que ja ha participat en el projecte tenia una modalitat esportiva només masculina, dues entitats que han estat el vòlei i el patinatge només han estat femení, d'esport femení, i les altres 18 tenien tant equips masculins com femenins. Vale. Ara us explicaré, anem de cara als resultats. Els resultats una miqueta ja els hem anat així com explicant, perquè al final tampoc, com ha estat aquesta primera fase del projecte, que és amb la que hem acabat ara, ha estat la fase d'explicar el projecte, explicar els objectius i fer aquesta eina. És a dir, part d'aquestes sessions que hem treballat amb les entitats ha estat la creació d'aquest resultat que us hem ensenyat ara. Aleshores, els resultats de les sessions ja no són algunes més resultats que altres, han estat de quina manera hem fet aquest projecte. Vale? Aleshores, amb la primera sessió i la segona que es va presentar, bueno, la primera sobretot els hi hem fet una miqueta aquestes preguntes. Tot ho hem fet a través de dinàmiques una miqueta més així, més que et donessin una miqueta, perquè bueno, ja ho sabeu, les entitats és difícil reunir-se d'una hora de manera virtual cada 15 dies i els horaris ja és com missió impossible. Aleshores hem intentat fer-ho el més dinàmic possible. Aleshores, amb el Mentimeter fèiem servir doncs, bueno, sobretot quines dades es pensaven de les mateixes entitats, d'aquests resultats entre noies esportistes que hi havia a Granollers. No? Quin nombre ha estat? Pues, bueno, pues, un tant per cent el van encertar i els altres no. Quin percentatge de presència femenina hi havia en els equips tècnics? Una miqueta la presentació que us ha fet l'Anna de les dades de l'Observatori, que encara no els hi havien presentat les dades. Nosaltres cada any fem aquest recull de les dades de l'Observatori que ens donen les entitats i quan les tenim maquetades i les tenim treballades, els hi passem els resultats. Quan vam començar el projecte, teníem aquestes dades introduïdes en l'Observatori, però encara no havien vist el resultat i això ens va permetre poder fer, aviam, ja que us demanem els resultats cada any, quins resultats us penseu que hi ha a les entitats? Doncs, bueno, a partir d'aquests resultats, vam ser quan a través d'altres dinàmiques vàrem estar bueno, treballant, que es van emportar de la sessió, vam fer com una miqueta de presentació dels resultats per veure que l'objectiu d'aquest projecte estava com recolzat. Eh? Les sessions, la 3, la 4 i la 5, es va treballar a través d'una altra dinàmica, el Padlet, a punt per punt aquests 8 àmbits de l'eina, què creien que ens deixàvem, que no havíem tingut en compte, depenent de les característiques, de les seves peculiaritats dintre de l'entitat, de quina manera podríem reflexar millor totes les realitats. I aleshores això va estar xulo perquè vam treballar dintre la mateixa sessió virtual amb diferents aules, ajuntàvem 3 o 4 entitats diferents amb el volum de l'entitat d'esportistes diferent, amb modalitats esportives diferents. I, bueno, i va ser com molt enriquidor. També vam permetre això, posar en valor aquest espai de trobada que les entitats ens van, al finalment, era com no, les primeres sessions com que estaven així més tallades i més curoses i després doncs, bueno, doncs es van deixar anar, ens van agrair sobretot haver creat aquest espai on, ostres, on es trobaven per igual. No? Llavors va haver-hi una sessió que els hi preguntàvem això, no? Quina era l'expectativa versus el resultat i la veritat que bueno, doncs ens trobàvem coses com aquestes, no? Amb ganes de participar,
generant ganes de millorar, una carrera de fons, bueno, amb voluntat, progrés, bueno, fent camí. Llavors també, després de treballar l'eina, donar-la per vàlida, una de les sessions, que crec que va ser entre la quarta i la cinquena, se'ls va demanar fer aquesta eina autodiagnosi. És a dir, vale, tenim l'eina maquetada, sabem de quina manera ens podem mesurar, ara, feina de cadascú, de cada entitat, fer aquesta, no?, aplicar-se l'eina. Llavors, com ha sigut el vostre camí d'autodiagnosi? Perquè ens compartien, i va ser això també que ens va, no?, ens va fer veure que les diferents realitats de les entitats és que hi havia entitats esportives on amb aquesta autodiagnosi havia estat, no?, un camí molt solitari, és a dir, jo com a referent de l'entitat he agafat punt per punt els 8 àmbits i he començat a xequejar amb el que conec de l'entitat, perquè a vegades aquestes persones referents eren gent de junta, a vegades eren els coordinadors de les entitats, en alguna altra ocasió era algun tècnic o alguna tècnica de l'entitat, aleshores hem tingut com diferents realitats. Moltes d'elles ens van dir, no?, que havia estat un procés tranquil, alguna, no?, els donaven diverses opcions, alguna entitat ens van dir que van ser capaces en aquest procés d'autodiagnosi d'incorporar nois i noies esportistes de l'entitat, que havien pogut incorporar tècnics i tècniques, personal de junta, i que aquest camí d'autodiagnosi havia estat com molt enriquidor. En canvi, altres persones referents d'entitats ens havien dit, doncs, que aquesta autodiagnosi, doncs, l'havien fet de manera solitària. Què més? Els resultats de la cinquena sessió, aquí ja vam passar a avaluar àmbit per àmbit, els hi vàrem demanar que àmbit per àmbit ens endrecessin per ordre quines d'aquestes, de cada punt que hem vist a l'eina, és a dir, dintre de cada àmbit hem vist diferents, no?, accions, doncs que ens endrecessin aquestes accions per ordre de prioritat, no? Ostres, què és el que veieu que teniu més possibilitat o més prioritat en treballar perquè o no s'està fent o s'està fent fatal dintre l'entitat? I aleshores, un cop vam tenir aquests resultats, els hi vam demanar a cadascuna de les entitats que dissenyessin un mapa d'acció. És a dir, tres accions que no tenien per què ser del mateix àmbit amb les quals es comprometien a, de cara a la propera temporada, estem parlant de la temporada 21-22, a prendre acció. Com vam arribar a ajudar a les entitats a decidir aquestes tres accions? Perquè no sempre el que crèiem que era més necessari dintre de l'entitat i teníem més oportunitat. Aleshores, l'Anna va dissenyar una eina que a mi particularment em va encantar, que era un embut. Aleshores, nosaltres els hi posàvem tot el contingut de tota l'eina, ostres, des de, pues, això, no?, de quina manera repartíem els espais d'entrenament, totes aquestes accions que hem anat veient i com mica en mica les anaven filtrant. Això va ser molt divertit i els resultats i la manera, sobretot la manera que vam poder fer que cada eina es anés filtrant fins que veiés que no sempre on veien més necessitat hi veien més oportunitat. Per què? No ho sé. Per exemple, el que dèiem de l'equitat amb les remuneracions, tant amb els, en els equips tècnics, en nois i noies, en entrenadors i entrenadores. Moltes de les entitats ens manifestaven, no, si està claríssim que equips entrenats a la mateixa categoria, els tècnics amb la mateixa titulació, els nois cobren tant i les noies, no? Era com una necessitat impetuosa de tirar-ho endavant. Però també la mateixa entitat sabia que no era moment, no hi havia diners i sabem que per aquí no tenim res a guanyar. Que ho tenim en compte? Sí, que ho posarem, però potser ara no és un dels tres, de les tres accions que prendrem mesures per la propera temporada perquè veiem que no tenim possibilitat de que es dugui a terme. Aleshores, fent aquest mapa d'acció, al final cada una de les entitats es va poder fer aquest mapa d'acció i va poder veure veritablement on hi havia més necessitat i on tenia més oportunitat. Després, bueno, vàrem compartir, no?, aquestes accions que es van comprometre a cada entitat, i una miqueta els resultats de l'última sessió, que va ser exposar aquest pla d'acció que us parlàvem, va ser, bueno, bastant repartit, però sobretot
la importància més, la que més ressaltaven era a nivell de comunicació, comunicació sobretot del projecte dintre de l'entitat, perquè al final moltes entitats aquest projecte no l'han explicat encara a casa seva. Com comunicaven aquest projecte dintre de les pròpies esportistes, dels propis esportistes, dels propis equips tècnics, potser inclús dintre de junta, perquè es va fer una primera reunió amb els presidents de les entitats, que moltes vegades els presidents no acaben de baixar la informació, o si l'han baixat a junta directiva, allà es queda. De quina manera es baixa aquesta comunicació a tota la família de l'entitat, famílies, esportistes, equips, serveis, aquesta era la més important. Després, per igual, una miqueta amb aquesta equitat de recursos i els reconeixements i referents, no?, que van posar en valor doncs, que la importància de crear aquests referents femenins dintre les entitats, i en quant als rols, els estereotips i la participació, no?, d'incloure aquesta participació de nenes i noies dintre les entitats eren les que més importància. I bueno, i crec que ja està, bueno, aquí teniu fet algun recull d'algunes d'aquestes sessions, que va estar veritablement bastant molt xulo. Bueno. I una miqueta volia parlar dels resultats, de la continuïtat que nosaltres ens hem dissenyat per la propera temporada i ja ho hem parlat amb les entitats i així se'ls va manifestant el tancament que vam fer del projecte d'aquest any, ara no fa res, tot just un mes. Aquesta comunicació de la iniciativa, perdoneu que aquí ens hem deixat una lletra, doncs procurarem treballar de manera conjunta amb les entitats, de quina manera. Ara, per exemple, una de les, bueno, l'eina ja està maquetada, però vam maquetar el marc de treball, que és on s'exposava aquests punts, amb unes fotografies molt xules amb nenes de diferents entitats esportives, amb diferents modalitats. Llavors, a cada, és com un, bueno, com un butlletí on hi ha una pàgina amb una modalitat, no?, una nena de l'entitat, i després parlem precisament de cada d'aquests 8 àmbits. Els diríem que, bueno, ja s'està fent, de fet, que de cara al setembre facilitaríem un butlletí d'aquests per tots els nens i totes les nenes de totes les entitats esportives de Granollers, per ajudar així a que puguin explicar el projecte dintre de l'entitat i que cada esportista se'n vagi a casa i ho pugui ensenyar a la família. En formació, ens demanaven, i creiem que és el més important, que és poder donar formació a les entitats sobre molts d'aquests àmbits, perquè al principi, incorporació de gènere dintre d'entitats esportives, molt bé, ens expliqueu què és això. Quan l'Anna, per primera vegada, amb la Maria del Mar, ens van presentar el projecte Esports, doncs vam dir, ostres, ens encanta, però bueno, per on comencem, no? Perquè cadascú toca les seves especialitats i a vegades aquests projectes tan, que semblen que han de ser tan transversals, doncs a vegades ens queden una miqueta lluny de la realitat. Però bueno, en aquest cas hem treballat de manera conjunta, hem treballat de manera molt transversal i crec que ha sigut l'èxit del projecte. I després, sobretot, seguir oferir aquest espai de trobada i intercanvi amb les entitats, que és una de les coses que més ens ha funcionat i més orgulloses estem. I ja està, moltes gràcies. Només dir-vos que aquest material el tenim a dintre la pàgina de granollers.cat. Hi ha un, hem obert un, espera, això de compartir, que se'm fa molt raro parlar ara. I hem creat, ara si un cas ho posaré en el xat, un espai dintre la web on hi ha aquesta eina de treball, on hi ha el marc, una miqueta, bueno, tot maquetat i podeu fer-li una ullada i ja està. Ja n'hi ha prou, no? Ja n'hi ha prou de que parli jo. No, moltes. Si hi ha algun dubte. Moltes gràcies. Tenim dubtes i aportacions al xat que ens han anat passant mentre estàveu explicant el projecte. Jo també us volia preguntar, quan parlàveu de les entitats, que són 21, a la continuïtat entenc que està obert a que s'hi vagin sumant més entitats, no? Que suposo que també serà la gota d'oli. I també vaig una mica desendreçada, però és que és una cosa que m'havia plantejat jo i veig que també la Sònia també ho planteja al xat. També heu treballat amb escoles, amb AMPAs o només amb entitats, purament amb entitats. Vale, el món és un altre meló, el món escolar, l'esport escolar. Sí, sí, Helena, de moment només hem... No? Sí que és veritat que ara el Servei d'Igualtat està com molt demanat per tots els serveis, per la resta de serveis de l'Ajuntament, perquè, ostres, han vist que això ha funcionat, no? Sí que és veritat que només a nivell d'esports, jo soc tècnica d'esports, només hem treballat amb les entitats esportives, però que ara crec que els hi queda molta feina perquè tothom es vol sumar
aquesta incorporació de perspectiva de gènere en altres àmbits, i ara l'Anna suposo. Jo només respondre molt ràpid al que dèiem de sumar entitat. Moltes de les entitats que nosaltres setmanalment enviàvem aquestes comunicacions, aquestes convocatòries, anàvem fent resum de les sessions que s'havien treballat, intentàvem sumar, hi havia moltes entitats que ens manifestaven el seu interès però que veritablement no s'hi havien pogut sumar o s'havien sumat una vegada així de manera esporàdica. Aleshores, aquí falta una tècnica d'esports, la Txell Castellseguer, que és una de les companyes que ens ha, no, que ha participat activament en aquest projecte, i ara precisament la Txell el que estava fent era intentar, no, que es sumessin la resta d'entitats esportives, i el que fem és acompanyar de trucades, acompanyar de mails, informació, perquè de fet el que hem fet fins ara és la base del projecte. És, no? És allò de dir, anem a dotar de contingut per poder tirar el projecte endavant. Aleshores, no tenim cap problema, al revés. El que volem és que s'hi sumen la resta d'entitats, poder explicar aquesta eina, que es facin aquesta autodiagnosi i de partir d'aquí ajudar-los a seguir fent. Seguir creixent. Bé, llavors, mira, passaria l'Aurora Pulido, us pregunta, vamos, si a l'hora de desagregar les dades per la variable de gènere heu tingut en compte dona i home o també heu incorporat la casella persona no binària. Si heu... Vaig jo, eh? Sí? No, a veure, l'àmbit esportiu és un àmbit molt dur, eh? En clau de gènere. Llavors, l'àmbit esportiu ara mateix no contempla no binari. O sigui, és un àmbit en el que prou feina es contempla esport femení. De fet, és un àmbit, no, en el que no hi ha fitxes no binàries. Les fitxes són femenines o masculines. I, de fet, costa molt, a Rosa, això us ho podrà explicar millor, però costa encara molt, per exemple, que amb els més petits es puguin fer equips mixtes. No? Costa molt. I, de fet, és un tema, a nosaltres, crec que hi havia una altra pregunta que feia referència a si havíem incorporat els temes de diversitat. Sí, la diversitat funcional, sí. Bueno, jo crec que millor anem a pams, no? El tema de diversitat sexual i de gènere, no l'hem incorporat explícitament, la diversitat sexual. La diversitat de gènere hi és perquè no podem treballar, no, temes de gènere sense encarar el tema de les identitats. I, de fet, en tot l'apartat de participació, sí, d'una banda, que jo crec que estem ara mateix ja en un escenari en el que són temes que van lligats i que ens surten inevitablement. Però, per exemple, en tota la part de participació de nenes, noies i dones, hi ha tota la part que té a veure amb donar suport a aquelles persones que practiquen esports que no són els que majoritàriament, no?, practiquen les persones que es correspon a la seva identitat de gènere. Llavors, aquí, bueno, nosaltres pensem que és un tema que per aquest projecte calia, o sigui, malgrat que els temes d'interseccionalitat està clar que en l'esport són molt importants i que ara, si anem a incrementar la participació de nenes, el que ens trobarem és que seran unes nenes i no totes les nenes les que incorporarem, no? I, per tant, aquí diversitat funcional segur, però, per exemple, hi haurà un tema de classe, seguríssim, molt important. Hi haurà un tema d'origen, inevitablement, no?, que ens marcarà aquesta incorporació de nenes. I, per tant, nosaltres ja sabem que ara la proposta de treball amb les entitats esportives ha estat aquesta, que és això, no? La nostra intenció ara mateix és incrementar el nombre de nenes i sabem que no serà un increment en totes les nenes. I, de fet, és un tema que ja ha anat sortint i que ha anat sortint a l'avaluació, però també entenem que, malgrat la interseccionalitat, l'hem de tenir incorporada, no? És una mirada que nosaltres hem de saber que això passarà, que no incorporarem a totes les nenes. També hem de veure, en termes estratègics, en quin moment podem jugar amb més d'un eix i en quin moment no. Perquè, en realitat, ja ara mateix aquest projecte té una part que té molt a veure amb el gènere i té una part que també té a veure amb la responsabilitat social de les entitats esportives. Prendre consciència d'aquest rol, no?, d'aquesta responsabilitat social, i que les entitats tinguin una estratègia per anar on volen, no?
Vull dir que al final no només estem... No? Això és una cosa que també... Podria dir que això ara l'hem parlat a mitges, eh? Tots plegats a l'Ajuntament, però que hi ha una part molt important de posar les entitats a treballar juntes, a demanar a les entitats que tinguin consciència que el que ells fan té una repercussió a nivell social. Llavors, ara ho farem, ara ho estem fent amb el gènere i pensàvem que això és el que ens donaria uns bons resultats. I aquesta més també és la directriu que tenim en termes de planificació estratègica. Però això no vol dir que nosaltres no tinguem consciència d'on, no? D'on ens porta això i, per tant, quines són les feines que ens queden pendents. Cal veure, no? De fet, en termes d'abordatge interseccionalitat, d'abordatge interseccional, tenim molt poca experiència encara, no? I, per tant, bueno, tots plegats anem provant. Crec que m'he avançat a coses. Sí. No. Maria del Mar i Rosa, voleu... No, jo només que amb el tema de la recollida de dades a l'Observatori de l'Esport sí que s'ha contemplat aquesta casella no binària, però sí que és veritat que bueno, no hem tingut dades de... fins ara. I amb el tema... És que ara estava llegint ràpid el xat, aviam si que estava... també amb el tema de les instal·lacions esportives sí que és veritat que, per exemple, tota la senyalització que estem treballant dintre les entitats, moltes d'elles, per exemple, els vestuaris o els lavabos, amb les noves senyalitzacions no hi ha gènere, és a dir, que hi ha el vestuari 1, el vestuari 2, el vestuari 3, funcionem per número, igual que els lavabos. Hi ha diferents lavabos sense diferenciar si és de nois o de noies. Bueno, això és l'únic que... No sé si hi havia alguna coseta més, que no m'ha donat temps. Si no, amb el xat, amb aquest tema, em sembla que no... També ens plantejaven si, ja canvio totalment de registre, si incorporeu la perspectiva de gènere o criteris de contractació preresponsable als plecs de contractació a l'àmbit d'esports. És complicat, eh? Si incorporeu perspectiva de gènere o criteris de contractació responsable als plecs de contractació. Clar, els plecs de contractació és complicat. A vegades el desig és una cosa i la realitat és una altra. A vegades amb uns plecs de tècniques que estan tot molt taxat, penses, posaré això, això i això, i a l'hora de la veritat és molt complicat. És molt complicat inclús des de voler fer un contracte i que només es presentin entitats socials, per dir alguna cosa. No? Vull dir, és un tema que està per resoldre, però bueno, en qualsevol cas us feien la pregunta. Jo també us volia preguntar una cosa, també si no ens apartem de l'àmbit més de la pura gestió. Has comentat que a la convocatòria d'entitats demanàveu el pressupost desglossat, o sigui, hi havia una part de pressupost conjunt i una les despeses que fan orientat a despeses d'equips masculins i d'equips femenins. Això suposo que es deu veure molt biaix o no, no ho sé, potser depèn, perquè igual si hi ha, evidentment, si hi ha una entitat que només és esport femení, no, però igual a les que tenen dos, no sé si es veu. I després, més enllà de demanar-ho, si després a l'hora de justificar-ho és així o encara és més o menys. Correcte, és aquest el primer any que nosaltres, arrel de treballar en aquest projecte, doncs, una de les coses que ens plantejava la Padrona Serra deia, ostres, atreviu-se, no? Atreviu-se, ostres, sereu dels primers ajuntaments que dintre de les... Perquè és veritat, perquè al final la relació que tenim amb les entitats, bueno, com que dintre de tot nosaltres, no? És un ajuntament on tens molta relació, perquè, bueno, perquè al final jo penso que passa una miqueta a tot arreu, no? Però s'acaba establint aquest link entre la relació, el que vol sempre és que l'entitat tiri endavant, intentar-los ajudar al màxim, es crea com aquests vincles i moltes vegades és, bueno, no passa res, anem deixant passant les coses, no? Bueno, i el tema és d'anar reeducant mica en mica les entitats perquè, ostres, perquè ens posem tot les piles. Aleshores, amb el tema de les subvencions, és aquest el primer any, quan es demanen els pressupostos, tot just, bueno, hi ha entitats que ja han pogut justificar l'any passat i ja han demanat les noves subvencions, i és veritat que jo porto el tema de les justificacions i encara no he vist la paperassa d'entrada per les concessions, però que sí que estava, i la justificació igual, de la mateixa manera. Perquè al final el que volíem saber és, d'aquestes subvencions que donem a les entitats esportives, no? Quina quantitat de diners es destinen a esport femení i quina quantitat... I això no ho teníem quantificat. Quina manera, doncs, no? La manera fàcil, potser no fàcil per les entitats, però sí per l'administració, és saber quins d'aquests diners es destinen a esport masculí i esport femení.
Sí, és una manera. Després, això ja ho hem comentat. Aquí diu, hem comentat l'eina té voluntat sensibilitzadora, la Elisenda. Heu comentat que l'eina té voluntat sensibilitzadora, però us plantegeu demanar alguna de les dades més endavant? Vale, suposo que també és el retorn aquest, no? Com entenc que sí, bueno. Dis tu, Rosa, o Anna. Tanca, Elisenda, si vols. M'ha fet molta il·lusió veure't aquí, eh, Elisenda? Doncs sí, sí, l'únic és veritat que aquesta primera part del projecte, que era com el que volíem, és que s'hi sumessin, que les entitats es trobessin còmodes, que fossin capaces de, no, d'obrir-se una miqueta i compartir aquesta realitat de la seva entitat, el que no volíem, no, al principi de tot, és dir, ostres, vinga, que aquests resultats... Sí que és veritat que al final els resultats del pla d'acció d'aquestes tres accions en què es comprometien a treballar la propera temporada sí que els tenim. Vale? D'alguna, no de totes, la majoria sí que els tenim, perquè elles mateixes deien, no, com ho veieu? No? També és veritat que l'última sessió de tancament se'ls va donar més paraula a les entitats, va ser en el moment més formal, no? Que es van expressar una miqueta els resultats, com havien vist el projecte i a què es comprometien. Vull dir que, de fet, ho van fer, no?, de manera com molt pública i explicant una miqueta també les seves pors i les seves, no?, i de dir, ostres, ens embarquem amb això, us estem dient amb això, no?, que ens posem amb... Però potser no acabem de saber o no... Bueno, sí, sí que... I sí que és de cara de les properes la propera temporada, el que us deia d'aquests espais de treball no seran quinzenals. Hem parlat de fer aquest espai de trobada un cop al mes amb les entitats. Està programada unes sessions de formacions durant el primer trimestre amb àmbits molt més específics i llavors de cara al mes de gener que es seguiran fent aquests espais de trobada, doncs seguirem treballant amb aquests punts en comú perquè veritablement ens estem plantejant de dir, ostres, doncs entitats que hagin pres la mateixa acció per treballar, doncs poder, no?, treballar d'una manera conjunta i així de quina manera resolen més fàcilment. Sí. Molt bé. Bueno, en principi em sembla que hem revisat totes les preguntes que ens han plantejat. No sé si hi ha algú més que vulgui fer alguna pregunta, aportació, etc. També. I si no, ja agrair-vos la presentació i estarem atentes per veure com seguiu, com evolucioneu i si hi ha algun altre ajuntament que s'hi vulgui apuntar a incorporar, doncs estem segures que el podreu orientar o tutoritzar o informar, no? Que s'ho facin ells, però bueno, que sou un bon exemple, ja heu picat pedra per avançar en aquest sentit. I moltes gràcies a totes i a tots per estar aquí i esperem que fins la propera. Esperem que hagi estat d'interès per totes i tots. Molt bé. Moltes gràcies. Ja sabeu, si necessiteu alguna cosa, doncs aquí estem per ajudar a la part que correspongui. Jo crec que és un projecte, com hem dit abans, que és engrescador, que el que posa de manifest és que la igualtat en gènere no existeix en l'esport i que encara queda molta feina per fer. I nosaltres només que hem volgut posar el primer granet de sorra per poder continuar i, com hem dit, és un projecte a llarg termini, no s'acaba ara, sinó que hem de continuar picant pedra i fer-lo que s'estengui. Per tant, si algú ho vol, doncs estem disposats a explicar una mica més en directe com funciona l'eina, com ha anat tot i com ho hem fet tot plegat. Moltes gràcies i aquí estem per el que necessiteu. A vosaltres, moltes gràcies i seguirem treballant. Que vagi molt bé. Bona tarda. Adéu. Adéu.